menors, no? De 18 en avall. Perquè si a casa es parla normalment, s'accepten els sentiments, s'accepten la seva manera de ser, no donem per suposat que moltes vegades, no, fent broma, ja deus tindre 4, 5 anys, ja deus tindre novieta a la classe, tu que ets tan guapo, en un nen se li diu, no? Doncs no té per què ser una novieta, ja deus tindre alguna persona que t'estimes més que els altres, no res més. És molt senzill. I que tots caiem en aquesta... Clar, perquè tenim aquestos estereotips, aquestes perspectives. Per exemple, els pares moltes vegades els costa molt, a part d'això del sentit de culpa, és el no tindre nets, no? Això, quan el món gay, quan el que és lesbianes, potser avui en dia ho tenen més fàcil. Però tot això és difícil, eh? Sí, exacte, vull dir, ara, clar, la Josefina està parlant amb una tranquil·litat i amb una força que suposo que no es guanya en un dia, no? No. Vull dir que això també ha de ser un exercici per part de la família en general. En concret, el dels dos fills, l'heterosexual és el gran, a casa meva, el petit és homosexual i el gran té un amic que és homosexual. I sempre s'havia parlat a casa amb tranquil·litat i s'havia acceptat i tan tranquil. Però algo de en fem, que no sé el què, que el nostre fill petit no ens ho va dir, que era homosexual, fins al cap d'un temps. És a dir, que encara que estiguis mentalitzat, és algo tan d'aquí, que s'hi ha d'estar molt al damunt dels fills, per ajudar-los a exterioritzar els sentiments. Avui en dia correm tant el perill de ficar-los a la consola, el vídeo, activitats extraescolars, el no sé què, i ens oblidem, que tot és important, vull dir, no estic en contra, però ens oblidem de poder parlar amb tranquil·litat, de comentar programes de la tele amb ells. No sé, jo recordo, per exemple, amb el gran de les boles de drac, no? Era una cosa que a mi em feia molta por, que un dia ell agafés i es tirés des del sofà com el de les boles de drac, no? Era que era tonteria, però el veiem junts, llavors el comentàvem, no? A vegades, cosetes d'aquestes, el compartir, el deixar exterioritzar els sentiments, respectar els seus sentiments, sense riure ni donar-los ni dir-los coses, no, en contra, sinó que ells vegin que els tractem i els respectem. I llavors sempre tindran confiança i ens ho explicaran tot i ens evitarem molts dolors, molts. Per cert, Josefina, vosaltres heu fet un treball en el qual doncs, teniu unes guies per donar unes pautes als fills, de com dir-ho al pare, als pares com reaccionar amb els fills, fins i tot en la base heu fet un conte que veiem de seguida, veurem a Ens Agradem, que és un conte en el qual doncs, feu una mica d'explicar com se poden arribar a estimar les persones, eh? Exactament. Aquest conte per mi és fabulós. Té uns colors molt vius, uns dibuixos molt divertits i explica totes les possibilitats, conto que no se n'han deixat cap, perquè això en tots, de poder estimar, no? I que a la llarga l'important és això, és que la gent siguin feliços i puguem estimar. Si ara mateix algú volgués aconseguir, aquí veiem una altra de les guies, que deia com dir-ho als teus pares, que això tampoc no deu ser fàcil, donar pas. Doncs no, perquè clar, ells se troben sols, i és una cosa que a la classe a vegades els comentaris, i com ho dius? Mira, amb aquesta imatge, un nadó, en el moment dolç, amb una carícia del pare o de la mare. Aquesta és la contraportada d'unes carpetes que teniu a l'associació. Ho veieu aquí ara impressionat a la pantalla, diu, potser sigui gay, potser sigui lesbiana o potser sigui heterosexual. Exactament. I ens els estimarem igual, o almenys aquesta hauria de ser, no?, la premissa, no? En qualsevol cas, la família i el sistema educatiu han de garantir el seu desenvolupament integral com a persona. Exactament. Això és l'important, no? Perquè és que quan naixen no ho sabem, no podem saber de cap manera. A partir de quina edat es pot... Tu deies que a partir de la pubertat era el moment més complicat, no? Però a partir de quina edat pots tindre indicis? És que no és que sigui a partir de... Arriba un moment en què el crio s'enamora d'algú i aquest algú pot ser del seu sexe. És això. Vull dir, no és tampoc una edat concreta, sí que hi ha unes edats ja molt concretes, com per exemple tot el que és la funció de gènere. És a dir, els crios als 3 anys tenen molt clar
que per exemple pintar les ungles és qüestió de nenes, però clar, estem canviant, vull dir, fa uns anys els nois que es depilaven, mare de Déu, o les arracades, no? Ui, era algo, llavors tot va canviant. Però sí que a partir dels 3 anys ells ja tenen molt clar el que és de nanes i el que és de nens. Però això és un tema que és el gènere. I una altra cosa és l'orientació afectivo-sexual. Llavors tu et sents home com a gènere, tu ets masculí, perdó, masculí com a gènere, masculí, però la teva orientació sexual és enamorat, afectivo-sexual, d'una altra persona del teu mateix sexe, no? Llavors és una altra cosa si des de petitets ja comencen a tindre clar lo del gènere. La relació afectivo-sexual, bueno, pues, és més ja quan comencem moltes vegades allò de tontejar, depèn de l'edat de cada un, no? Les nenes una mica més aviat que els nens, de que pues, aquell t'agrada, aquelles pessigolletes, aquelles que moltes vegades hem dit, però és que és això, l'amor és això, no? Quan comencem, recordem quan érem petits, que veies un nen i et feia gràcia, o... Bueno, pues, depèn, sobre els 10 anys, 9 anys, 11. A part de la por, què és el que té més neguit la persona que s'apropa a la vostra associació? A part de la por, el sentit de culpa, que és molt gran amb els pares avui en dia, el sentit de culpa, sigui perquè no ha sabut detectar, sigui perquè no l'he ensenyat bé, sigui perquè l'has consentit massa, no culpa de no res, perquè és de no res. Després hi ha una altra sèrie de pors, això de que me li faran mal, no? Com si... Perquè clar, és els estereotips, llavors hem de pensar de que no, ni estan malalts. L'OMS, que recordeu haver hagut imprec apuntat, perquè si no jo les dates ja tinc certa edat,